Hola a tothom, en aquesta sessió anem a parlar del que són els permisos en Linux, del sistema de fitxers. Parlarem del read, write i execute, tant per directoris com per fitxers, i canviarem el propietari d'un directori, d'una carpeta, d'un fitxer. D'acord? Llavors, per exemple, estic en un Ubuntu 22.04, on estic en el directori /var, i si jo llisto tots els fitxers que hi ha, l'ls, comanda per llistar, menys L, que em llisti tots els atributs, i la també dels ocults. I aquí tenim, doncs, la informació que ens dona per cadascun dels fitxers. Aquest primer caràcter, la D, ens indica que és un directori, per exemple, aquí hi ha una L, ens indica que és un enllaç, i si no hi ha res vol dir que és un fitxer. D'acord? I aquí venen els tres blocs de permisos. Read, write and execute seria per l'usuari, que en aquest cas és root, usuari propietari. Read i execute, aquí no hi ha escriptura, pel grup root. I read and execute per la resta, per el que no és l'usuari i per el que no és el grup. El punt representa sempre el directori actual i el punt representa el directori pare. Per tant, aquí tenim els permisos de cadascun d'ells. D'acord? Llavors, què anem a fer? Doncs per comprovar el tema dels permisos, jo ara, per exemple, aquí en aquest directori on estic jo, per fer operacions sobre var, l'únic que pot escriure és l'usuari root o el grup. D'acord? Ningú més té permisos d'escriptura. D'acord? Per tant, com que jo vull crear un directori aquí, ho faré amb permisos. Hauré d'escalar sudo, aquest usuari té permisos per poder escalar privilegis a root, i anem a crear un directori que són permisos. Si jo vull veure com han quedat definits aquests permisos, pel directori permisos, si poso la D, em mostra en el cas d'un directori, i aquí tenim que l'usuari root, el grup root, poden llegir, escriure i executar, el grup llegir i executar, i la resta llegir i executar. D'acord? Llavors, si ara entra dintre de permisos, si jo vull crear aquí un fitxer, els permisos continuen sent els mateixos, el punt, recordeu que és el directori actual on estic, no? Per tant estic a permisos, doncs jo ara aquí perquè pugui editar un fitxer, perquè pugui crear un fitxer, el que he de fer-ho és en privilegis, perquè a més root pot escriure, per tant necessito utilitzar el sudo per a fer-ho. Doncs què faig? Faig un touch, per exemple, li darem un fitxer txt. D'acord? Si mirem quins permisos ens ha quedat en aquest fitxer txt, doncs ens ha quedat els permisos de lectura i escriptura per lo que és l'usuari, que és root, lectura per lo que és el grup i lectura per lo que és els altres. Llavors, a partir d'aquí, quan volem començar a canviar els permisos que té un objecte, un fitxer, un directori, doncs tenim com dues formes de fer-ho, el que es coneix com la notació numèrica o la notació simbòlica. Què és això de la notació numèrica? Fixeu-vos, cadascun d'aquests blocs d'aquí es pot traduir en el que és en decimal, en numèric. Com ho fem això? Doncs la read, això és un binari del bit 0, 1, 2, traduït a decimal, per tant 1, 2, 4, els valors en decimal. Per tant, si hi ha una R activa és un 4, si hi ha una W activa és un 2 i si hi ha una X activa és un 1. Actiu vull dir que no hi ha un guió, sinó que hi ha la lletra aquí activada. D'acord? Per tant, què fem amb això? Doncs ara mateix això seria un 7, 4 i 2, 6 i un 7. Això d'aquí seria un 5, 4, el 2 no, que no està actiu del write, i la X un 1, doncs seria 4 i un 5. I aquest també seria un 5. Imagineu-vos que ara vaig a canviar els permisos de lo que és fitxer amb numèric. Què faria? En aquest cas, com que el propietari és root i el meu usuari és itbjso, doncs ja ho he de fer amb sudo, perquè si no, no m'ho deixarà fer. Tenim la comanda chmod. La comanda chmod què em permet fer? Em permet canviar els permisos, en aquest cas, d'aquest fitxer que anem a fer-ho. Si vull fer que tothom pugui, que només l'usuari, per exemple, pugui executar, doncs he d'afegir una X aquí, perquè ara mateix l'usuari no té permisos d'execució. Què podria fer? Doncs, si ho fem en notació numèrica, això passaria a ser un 7. Fixeu-vos, 4 i 2, 6, ens falta activar aquest d'aquí, que seria valor 1, per tant passa a ser un 7. La resta els deixarem com estan, per tant és un 4 i un 4. Veieu que aquests dos no estan actius, per tant 4, no sumem el 2, no sumem l'1. 4, 4, del fitxer en qüestió. Si torno a llistar, fixeu-vos que ara ja tinc l'execució per aquest fitxer. A més, m'ha canviat aquest color verd que ens indica que el fitxer és un executable. Això pels scripts és quan té sentit de que sigui un executable. En aquest cas, aquest fitxer txt no tindria massa sentit. D'acord? Com podríem també fer aquest canvi amb notació simbòlica? Doncs imagineu-vos que anem a donar lectura també al grup. Doncs ho podria fer de la següent manera, el mateix chmod, i aquí és quan entrem en el que es coneix com a UGO, usuari, grup, others. En aquest cas vull donar que el grup tingui escriptura. I per exemple li donem també escriptura i execució d'aquest fitxer u.txt. I veureu què ha passat amb això. Veieu? Ara m'ha activat
abans només teníem la lectura, ara m'ha activat també la lectura, escriptura i execució. Per què? Perquè li hem dit que el grup activi lectura i execució. Què podria fer? Jo el que podria fer és que el grup li tragués l'execució del fitxer UTXT. Si tornem a llistar els permisos, veureu que ara només ens ha quedat lectura i escriptura. Per tant, podem assignar, ja sigui en format numèric, ja sigui en format en mode simbòlic, sobre els permisos d'aquest fitxer. Molt bé, això seria el que serien els permisos de fitxer, els modes bàsics que tenim de canvis d'ells, d'acord? Amb numèric o amb simbòlic, cadascú que utilitzi la que més li agradi. Una altra operació interessant que tenim en fitxers i directoris és canviar qui és el propietari d'aquest fitxer o d'aquest directori. Fixeu-vos, ara el meu directori permisos n'és propietari root. Jo ara, amb el meu usuari, si jo intento editar el fitxer que acabo de crear aquí dintre del directori permisos, el fitxer UTXT, em diu que no puc escriure. Per què no puc escriure? Perquè aquest fitxer, recordeu, que és propietat de l'usuari root, no d'aquest usuari que tinc ITB-JSO. Llavors podem dir, bé, d'acord, doncs anem a donar que tot el directori permisos sigui propietari, doncs, l'usuari ITB-JSO. Com faríem això? Doncs hem de tornar-ho a fer amb permisos perquè ara això és de root, per tant necessito fer el canvi amb privilegis. I aquí és quan fem servir la comanda chown, canvio el propietari. Menys R, per què el menys R? Perquè ho faré recursiu pel directori i per tots els fitxers i directori que hi hagi dintre. Si no m'interessés fer-ho recursiu, doncs no et posaria aquest menys R. A quin usuari li vull donar aquests permisos? ITB-JSO és l'usuari que estic jo ara utilitzant. I de quin directori li vull donar? De permisos. Per tant, si ara torno a llistar els permisos, fixeu-vos què ha passat. El propietari d'aquesta carpeta ja és l'usuari ITB-JSO. El grup continua sent root. Per tant, si ara entra dintre de permisos i llisto el que hi ha aquí dintre, fixeu-vos, com que ho he fet recursiu, el fitxer també ha canviat de propietari, també és ITB-JSO. Si ara vaig a fer un nano d'aquest fitxer 1, veieu que ara ja el puc escriure. Per què? Perquè l'edito. Per què? Perquè ara el propietari d'aquest fitxer ja és l'ITB-JSO. Veieu? Hem canviat de propietari, l'usuari propietari de tota la carpeta. Podríem fer-ho també pel grup. Com ho faríem pel grup? Doncs amb l'altra comanda, que és, si hem fet un chown, doncs el que farem serà un chgrp. Canviarem el grup ITB-JSO del directori permisos. Si ara llisto el directori permisos, veieu que ara ja tant usuari com grup són de ITB-JSO. Quan feu el canvi, és més fàcil fer-ho directament amb la comanda chown, d'acord? Feu servir la comanda chown. I aquí, per exemple, ho canviarem a un altre usuari que tinc aquí a la màquina, que es diu Jordi, i el grup que també es diu Jordi. Per tant, amb una mateixa comanda chown jo puc canviar propietari i grup d'aquesta carpeta de forma recursiva per tots els fitxers. He fet aquest canvi, jo ara puc llistar-ho abans, anem a mirar que ens hagi funcionat bé, veieu que ara l'usuari propietari és Jordi i el grup propietari és Jordi. I què passa si ara entro dintre de permisos i intento editar el fitxer? Què passarà? Qui pot escriure aquí dintre en aquest fitxer? El que pot escriure és l'usuari Jordi. Per tant, si jo faig un nano de fitxer 1, ara estic amb l'usuari ITB-JSO, m'està dient que jo no puc editar aquest fitxer. Però fixeu-vos que sí que me l'ha deixat llegir. Per què? Perquè altres té lectura d'aquest fitxer UTXT. Per tant, jo puc fer un cat perfectament d'aquest fitxer UTXT. Per què? Perquè qui no sigui l'usuari Jordi, qui no sigui del grup Jordi, la resta, que seria el meu cas, ITB-JSO, pot llegir aquest fitxer. Per tant, per això és important els permisos d'altres que els tinguem en compte, perquè vol dir que qualsevol usuari del sistema pot entrar aquí i pot veure el contingut o editar-lo o el que sigui. Per això moltes vegades teniu la tentació de posar els permisos 777, teniu la tentació de posar fetchmode 777 de fitxer 1, TXT. Ara no m'ho deixarà fer perquè no sóc el propietari. Ho faig en permisos. Espero que l'usuari Jordi tingui... l'usuari ITB-JSO. Què ha passat amb aquest fitxer? Ara el fitxer 1 veieu que té permisos de tot, no? Què passa si ara faig un nano d'aquest fitxer 1? Funcionarà o no? El que m'està dient ara és que no pot editar aquest directori, no té permisos per escriure aquí, però veieu que jo ja puc editar aquest fitxer 1, No es pot escriure el directori pare, però jo sí que puc venir aquí, edito el fitxer, i faig un cat del fitxer 1. El que m'està dient és que no pot escriure el directori pare. Per què? Perquè no pot escriure, perquè en el directori pare
o sigui, en el directori actual només Jordi pot escriure, però com que jo puc escriure en aquest fitxer, fixeu-vos que l'he pogut editar. Per tant, alerta amb els permisos 777, que ens donen, jo en dic l'arma de destrucció massiva perquè tothom pot fer el que vulgui amb aquest fitxer o directori. Per tant, és important que ho tingueu en compte. Val? Llavors, una altra cosa interessant dels directoris, amb els permisos d'execució. Fixeu-vos, en aquest permisos, jo tinc l'usuari Jordi, farem una cosa, tornaré per facilitar-me la vida, canviaré el propietari d'aquest directori de forma recursiva, ho canviaré al meu usuari actual, perquè així no tinc problemes. ITB-JSO, ITB-JSO, d'acord? I ara torno a tenir, si llisto, torno a tenir els permisos per a aquest meu usuari. Molt bé. Què passa si ara trec permisos d'execució a aquest directori? Ho farem en notació simbòlica. El que farem és un chmod. Fixeu-vos, ara en aquest no caldria que ho fes en privilegis. Per què? Perquè estic en una carpeta en la qual el meu usuari n'és propietari. Per tant, si jo faig un chmod i trec permisos d'execució, menys X, si no poso una U, una G o no, ho aplica a tots els usuari, grup i others. De permisos, què ens haurà passat ara? Doncs que, en aquest cas, permisos ja no té privilegis d'execució. Per tant, si ara vaig a fer un CD a permisos, em diu que s'ha denegat el permís. Per què? Perquè l'execució en un directori el que no em permet és que pugui entrar dintre d'ell o que pugui moure-hi fitxers. D'acord? Per tant, al tanto amb el tema d'execució en el cas de directoris, que és lleugerament diferent del cas de fitxers. Per tant, el que sí podria fer jo és llistar el que hi ha permisos. És a dir, el que sí em mostra és el contingut que hi ha. El que no podré fer és entrar-hi a dintre. Si llisto, per exemple, menys LA, veieu, el que puc fer és veure el que hi ha dintre d'aquest directori, hi ha lectura, però el que no podré fer és un CD. No veig tampoc qui és propietari, permisos, etc. Només veig que hi ha punt, que és el directori actual, el directori pare, i el fitxer 1, però jo no puc veure res més d'aquí dintre. Per tant, el tema d'execució, doncs, tingueu en compte perquè en cas de directoris té aquest impacte. Com faria jo ara per tornar a execució a tothom en aquest directori? Doncs en mode numèric, el que faria és, ara tinc un read-write, per tant aquí tinc un 4, 5, 6, per tant faria 7, read and execute seria un 5 i 5. No aneu a posar permisos per defecte en accés. Si ara mateix un directori només té lectura i el volem donar execució, no fem un 7-7, sinó 7, no, seria el 7 primer, que aquí sí que volem els 3 actius, i el segon seria 4 i el d'execució i un 5. I aquí el mateix, read and execute, 5 de permisos. I ara mateix a permisos ja torno a tenir que l'usuari ITB-JSO ha de poder entrar. Per tant, entro dintre de permisos. I fixeu-vos què ha passat. Aquí, jo ara, com que no he fet el menys R, només m'ha aplicat al directori que jo he estat configurant, que és aquest d'aquí, no m'ha aplicat al fitxer que hi ha dintre. Per tant, també alerta amb el tema de recursiu, si utilitzar-lo recursiu o no utilitzar-lo recursiu. D'acord? Per tant, hem vist una mica els permisos bàsics en Linux, com es poden donar, quins impactes tenen i com funcionen. Llavors, sempre que en un directori veieu, heu de saber veure quins permisos té. Recordeu també el tema del punt com a directori actual, permís al directori actual i 2 punts del directori pare. Per tant, en el directori actual que estic a bar permisos, el directori ITB-JSO pot escriure, pot executar, però en el directori pare, com que el directori pare és el directori /var, aquí només root pot escriure-hi. Per tant, sempre que en un directori no pugueu fer alguna operació, heu d'anar a mirar el fitxer del sistema de fitxers, veure quins permisos té i veure doncs, quins permisos heu de donar o cal tocar. I recordeu que el 777 no és oportú d'aplicar-lo sempre per definició. Doncs fins aquí aquesta sessió. Moltes gràcies.